El festival Vegà a l'aire lliure més gran d'Europa s'ha celebrat a Terrassa aquest cap de setmana. Una setantena de parades amb diferents productes, tallers i xerrades han convertit el Parc de Vallparadís en l'epicentre d'aquest estil de vida que cada vegada compta amb més adeptes. Bon vespre, ja han començat els treballs d'apuntalament de la casa que es va esfondrar el passat 6 de setembre al carrer de la Rutlla. Davant la inacció de la propietat, l'Ajuntament ha actuat de forma subsidiària i ha tramitat un decret per fer la contractació urgent d'una empresa per fer les tasques de neteja i de reforç de l'immoble, que no se sap encara quan acabaran. Això permetrà conèixer de forma acurada quin és l'estat de l'edifici i les futures accions a dur a terme. El Terrassa ha perdut per 3-1 al camp de la Penya Deportiva, a Eivissa, en partit corresponent a la tercera jornada de la segona federació. L'equip agarenc, que havia encadenat dos empats, suma la primera derrota i se situa en zona de descens. Gran afluència de públic aquest cap de setmana a la tercera edició del Festival Vegà de Catalunya que s'ha celebrat a Terrassa, al Parc de Vallparadís. L'esdeveniment ha servit per apropar aquest estil de vida a la ciutadania, trencar tòpics i assessorar les persones interessades. El Festival Vegà a l'aire lliure més gran d'Europa s'ha celebrat a Terrassa aquest cap de setmana. Una setantena de parades amb diferents productes, tallers i xerrades han convertit el Parc de Vallparadís en l'epicentre del veganisme, considerat pels organitzadors com un moviment a l'alça i un estil de vida que va més enllà de la gastronomia. Un festival dirigit a tots els públics que en aquesta tercera edició ha canviat d'ubicació. L'any passat es va celebrar al centre de Terrassa, a la plaça Salvador Espriu, amb molta menys afluència de mans i curiosos del veganisme. En aquesta ocasió, el Vegan Fest ha comptat amb 5 espais i 3 escenaris, l'escenari Veganité, el Liberté i el Legalité, on també s'hi han fet activitats dirigides al públic infantil. Viendo la proyección del año pasado, que se hizo en el centro de Terrassa, hemos visto que era una necesidad de hacerlo más grande y al aire libre. Y claro, aquí teniendo el parque, el Vallparadís aquí a Terrassa, tenemos que aprovechar la situación. Creiem que encara té molt marge de creixement. Ja ha crescut exponencialment, ja que la primera vegada va ser online, la segona sí que es va fer al centre de Terrassa, però ara ja han donat un salt més qualitatiu i esperem que en els propers anys encara no ens deixin de sorprendre. Les persones que han pogut passejar pel Vallparadís aquest cap de setmana han topat amb infinitat de marques relacionades amb el món vegà, que a part de vendre, han assessorat i informat sobre els seus productes. De fet, tal com s'havia anunciat per part de l'Associació Vegana de Catalunya en la presentació del festival dies abans de celebrar-lo, la intenció també és fer pedagogia i explicar els beneficis de consumir productes vegans de tot tipus. No ho sabíem, en si vam entrar el dijous o el divendres, una cosa així, i la veritat és que està molt bé, ens ha agradat molt. Jo, sincerament, jo pensava que seria una mica més gran, però està molt bé, crec que hi ha de tot, que és hi ha molt bon ambient. He vingut des de Lleida expressament per a mi el festival, el més gran que és d'Europa, i superbé. Soc vegetariana i ara m'està bé ja començant a introduir-me al món del veganisme. Superbé, hi ha molta varietat, trobes de tot. Jo soc vegana fa uns anys, llavors al principi semblava poc accessible, de, bueno, és que és difícil, no sé què comprar, no sé cuinar, i amb això és molt més fàcil començar. Després ja, un cop has començat, és fàcil saber com cuinar i com fer les coses, però com a punt d'entrada crec que és molt interessant. La sostenibilitat, la lluita contra el maltracte animal o una dieta saludable són alguns dels beneficis que s'han anunciat només engegar el Vegan Fest en una presentació que ha comptat amb l'alcalde Jordi Ballart i la influencer Glòria Carrión, que ja fa 8 anys va crear el blog de veganisme Glòria Vegana i que actualment té 500.000 de seguidors a les xarxes socials. Una proposta artística marcada en aquest festival ha estat el mural fet per l'artista urbà Dase a la façana de la Biblioteca del Districte 3. En surt a primera hora d'aquesta tarda a l'estació de ferrocarrils de Vallparadís a l'Avinguda Jacquard. A quarts de 5 ha saltat una alarma d'incendis que ha obligat a revisar la galeria de connexions entre els dos túnels. Per aquest motiu, els trens de la línia S1 han hagut de circular per via única i això ha causat retards durant gairebé una hora
entre les estacions de Terrassa Rambla i Terrassa Nacions Unides. A la inspecció hi han participat 3 dotacions de bombers que finalment no han detectat cap irregularitat i s'ha pogut tancar la incidència. Ja han començat els treballs d'apuntalament de la casa que es va esfondrar el 6 de setembre al carrer de la Rutlla. Davant la inacció de la propietat, l'Ajuntament ha actuat de forma subsidiària i ha tramitat un decret per fer la contractació urgent d'una empresa per fer les tasques de neteja i també de reforç de l'immoble, que no se sap encara quan acabaran. Això permetrà conèixer de forma acurada quin és l'estat de l'edifici i les futures accions a dur a terme. Mentre durin aquests treballs, al carrer de la Rutlla continuarà tallat el trànsit de vehicles en el tram entre Sant Genís i carrer del Vall. Com a conseqüència de la inseguretat de la finca, el restaurant que estava ubicat als baixos ha anunciat a través de les seves xarxes socials que tanca les portes després de 10 anys d'activitat. I una altra via que també ha quedat tallada al trànsit aquest dilluns és el carrer de Prim, al segle XX, entre Baldric i la carretera de Rubí. El motiu són els treballs de reurbanització del carrer. El tall no afectarà a l'accés a l'aparcament del parc central del segle XXI, que continuarà habilitat des de la carretera de Rubí. També es coordinaran les actuacions amb les entrades i sortides dels aparcaments privats del veïnat per minimitzar qualsevol afectació. L'actuació està prevista que s'allargui fins al 19 de desembre. Més de 300 persones han participat aquest diumenge a la pedalada popular i no competitiva que s'ha celebrat en el marc de la Setmana Europea de la Mobilitat. 8 quilòmetres que han servit per reivindicar un any més una mobilitat més neta i sostenible a les nostres ciutats. La Plaça Nova concentra prop de 300 participants de la pedalada popular organitzada cada any per l'associació Bici Terrassa i l'Ajuntament. Com ja és tradició, aquesta activitat coincideix amb la Setmana Europea de la Mobilitat. Abans del tret de sortida, els participants de totes les edats han format un 100% que fa referència al lema de la pedalada d'enguany, Terrassa 100% bici. Terrassa, com qualsevol ciutat, és apta per anar en bicicleta. És veritat que Terrassa té pujades i baixades, moltes ciutats ho tenen, però amb una mica de pràctica es pot fer perfectament. Avui en dia amb les bicicletes elèctriques, a més és facilíssim. Vull dir, no hi ha excusa per no poder agafar la bicicleta i moure's de manera sostenible i saludable. Faltarien algunes infraestructures, però bàsicament és canviar la mentalitat de la gent i si cada vegada més gent es va sumant a aquesta iniciativa d'utilitzar la bici com a mitjà de transport, Terrassa és totalment factible. El recorregut ha estat de 8 quilòmetres i la durada ha estat d'aproximadament 2 hores. Els organitzadors ja van anunciar en la presentació d'aquesta edició que no era una pedalada competitiva, sinó lúdica i reivindicativa. Terrassa és una ciutat que facilita transitar amb la bicicleta degut a que molts carrers tenen restriccions de velocitat que permeten circular fins als 30 km per hora, excepcionant les avingudes principals de la ciutat. És la nostra obligació intentar cada vegada fer més campanyes a favor d'una forma de moure's, que a més és un dret poder moure's per les ciutats i per tot arreu, però això no vol dir que sempre ho puguem fer amb vehicle, perquè això va en detriment de la salut de nosaltres i de la resta de terrassencs i terrassenques que majoritàriament van caminant per la ciutat. Inevitablement, la mobilitat no ha estat l'única reivindicació per part d'assistents i organitzadors. Les emergències climàtiques dels darrers anys han provocat que la conscienciació de la població sigui major. Per aquest motiu, l'associació BITER assegura que la millor manera de moure's per la ciutat és aquest vehicle de 2 rodes, un mitjà de transport simple, assequible, ambientalment sostenible i que no requereix cap aportació d'energia externa. I aquest dissabte l'Auditori Municipal ha tingut lloc un concert benèfic per la recerca en fibromiàlgia. L'espectacle ha comptat amb les actuacions de la soprano Laia Camps, el tenor Joan Martínez Colàs, l'Orfeó Joventut Terrassenca i Resonart Vocal Ensemble. En l'acte organitzat per l'Associació Catalana d'Afectades i Afectats de Fibromiàlgia, s'ha subhastat un quadre de la terrassenca Manoli Tàpies. El seu cas és un exemple de superació en el que la pintura ha estat fonamental per conviure amb la malaltia.
La Manoli Tàpies és en l'actualitat una reconeguda artista plàstica que hi ha arribat com a conseqüència de patir fibromiàlgia, una malaltia que es caracteritza pels dolors musculars intensos, sobretot a les articulacions, i que la pateixen entre un 2 i un 6% de la població. Ara fa 14 anys la Manoli es va iniciar en el món de l'art un cop li van diagnosticar fibromiàlgia. Des d'aleshores ha fet més de 300 obres, unes 50 de les quals de temàtica de la malaltia. Uns treballs que s'han pogut veure en 57 exposicions arreu del món. La seva empenta i tenacitat l'han dut a experimentar per un ampli ventall de temàtiques i estils. Yo trabajaba en un restaurante de banquetes, con lo cual trabajaba muchas horas. De pronto un día me sentí cansada, dolorida, y bueno, a base de mirarte el médico me dijo: Manoli, ya no vas a trabajar más, ¿qué? Y yo me puse muy triste. Está bastante frenada la enfermedad con los medicamentos, pero el día que tenemos un brote, tenemos un brote. Entonces, para mí, la forma de distraer la enfermedad es distraer dolor, el pincel. Cuando estaba, digamos, en el proceso de aprendizaje, pues hacía un cuadrito más grande, más pequeño, de una forma, de otra. Y a día de hoy ya me siento súper feliz porque hago caras, hago retratos. Es decir, para mí ha sido un crecimiento personal y prácticamente autodidacta. La vida me permitió una enfermedad, pero a cambio de esa enfermedad me ha dado tantas satisfacciones. Gracias, Señor. Gracias al mundo, gracias a todo. Ara, Manoli Tàpies ha cedit una obra a l'Associació Catalana d'Afectats de Fibromiàlgia per a la recerca de la malaltia. La de espuma puritano y el agua con resina cristal. Todo esto a mí no me lo ha enseñado nadie, y con lo cual yo quería algo de muy de dentro, aunque todas las obras son salidas de muy de dentro de mí, pero esta, cuando vine para el comedor y la vi ahí, digo esta. O sea, que la elegí así espontáneamente. La pintora terrassenca, que ja ha exposat a tots els equipaments de la ciutat, busca ara compilar una nova sèrie de quadres per tornar a exposar a Terrassa. El Terrassa ha perdut aquest diumenge a Eivissa per 3-1 contra el Penya Deportiva de Santa Eulàlia i entra en zona de descens. En el que porta de competició només ha aconseguit 2 punts dels 9 possibles i encara no coneix la victòria. El Terrassa ha perdut aquest diumenge per 3-1 al camp de la Penya Deportiva d'Eivissa, en el partit corresponent a la tercera jornada de la segona federació. Els de Jordi López, que havien encadenat 2 empats, sumen la primera derrota i se situen en zona de descens. El partit no ha començat bé per als terrassistes, que als 4 minuts han encaixat el primer gol. Chema Moreno ha rebut una passada en profunditat i ha guanyat l'esquena als centrals visitants per batre Marcos. Abans del descans, els eivissencs han fet el segon. Robert Costa ha aprofitat un refús en curt del porter del Terrassa en l'execució d'una falta per ampliar les diferències. En la segona meitat, el Terrassa ha millorat la seva imatge i en el minut 57 ha retallat distàncies mitjançant Jordi Cano. El davanter ha rebut una passada d'Adri Lladó, s'ha desfet del seu defensor i ha marcat de xut creuat. Però la remuntada s'ha quedat aquí. Els visitants s'han quedat amb un home menys en el minut 72 per expulsió en vermella directa d'Espartalis en evitar una contra visitant. I 5 minuts més tard, la Penya Deportiva ha fet el definitiu 3-1, obra de Marc Fraile. La reacció de l'equip crec que ha sigut molt bona. La segona part, amb un 2-0, és molt difícil contra aquest equip reaccionar com hem reaccionat, de marcar el 2-1, de fer el 2-2, com et dic, que no sé si era fora de joc, em diuen que no era, però no vull entrar en això, s'ha de veure. I quan estem millor, doncs ve l'expulsió, llavors condiciona massa. Però l'esforç de l'equip ha sigut molt gran i ens hem de quedar amb això. Segueix, doncs, la mala estrugança del Terrassa en la seva visita a les Illes Balears. Diumenge toca buscar el primer triomf de la temporada davant la visita del Formentera. I en canvi el Sant Cristóbal ha guanyat per 3-2 davant la Rapitenca a la seva estrena a casa aquest diumenge davant la seva afició en partit de la tercera federació. Ha estat una victòria molt treballada. El conjunt de Can Anglada ha hagut de remuntar un gol inicial en contra. Primera victòria del Sant Cristóbal a la Lliga. Després de la derrota en el debut a la tercera federació, el quadre parroquial ha superat per 3-2 la Rapitenca en un partit molt disputat. Els d'Oliver Vallabriga s'han vist per darrere en el marcador als 20 minuts, quan un desajust defensiu ha permès Guillem Martínez batre el porter Baró. Però la reacció dels de Can Anglada no s'ha fet esperar i en un minut ja havien capgirat l'electrònic amb 2 dianes de Tom Diaguara.
El primer d'ells ha arribat a la mitja hora de joc. El davanter parroquial s'ha anat per velocitat des del mig del camp i ha superat en l'1 contra 1 el porter Sebas. I en la següent acció, Tom ha fet el segon. Ha rebut una mil·limètrica passada de Kevin Alarcón per fer el 2-1. El mateix Kevin ha estat l'encarregat de fer el tercer abans del descans. El migcampista ha estat objecte d'un clar penal i no li ha tremolat la cama per ampliar les diferències des dels 11 metres. En la segona meitat, el Sant Cristóbal s'ha defensat amb ordre, tot i que no ha pogut evitar el segon gol de la rapitenca. A la sortida d'un córner, Jatma s'ha avançat a la defensa agarenca per fer el 3-2 en el minut 69. Ha tocat patir, però els 3 punts s'han quedat a Can Anglada. Sí, al final son los primeros partidos donde todo el mundo va un poco con la ansiedad de ganar y bueno, después de la derrota del otro día, tenemos que sumar los 3 puntos como fuera, hemos hecho un buen partido, así que al final el segundo gol de ellos nos ha puesto ahí el partido un poco hasta arriba en los minutos finales, pero bueno, hemos metido 3 goles, tenemos que seguir mejorando cosas, pero la verdad que 3 puntos importantes. El Sant Cristóbal, que és 8è a la classificació, visitarà el Sants en la propera jornada. La divisió d'honor masculina d'hoquei herba, l'Egara ha estat l'únic equip terrassenc que ha guanyat, ha estat per 2-4 en el derbi contra el Terrassa a les Pedritges. Per la seva part, l'Atlètic ha caigut a casa davant el Polo amb el mateix marcador. En categoria femenina, l'Egara ha estat l'únic representant terrassenc en aconseguir la victòria. La divisió d'honor masculina d'hoquei ha començat amb un derbi a les Pedritges. El club Egara ha sumat els 3 primers punts davant del Club Deportiu Terrassa, que ha plantat cara en algunes fases del partit, però que ha estat insuficient. Els visitants ja han marxat al descans amb un avantatge de 2 gols gràcies a les dianes de Marc Requesens i Àlex Broto. El Club Deportiu Terrassa reaccionaria al tercer quart arribant a empatar el maig amb els gols d'Eduard d'Ignacio Simó i Enric Miralles. Finalment, però, el partit s'ha desequilibrat pel cantó de l'Egara amb 2 gols de penal de Requesens que deixaven el 2-4 definitiu. Després del partit, els 2 entrenadors s'han mostrat satisfets amb el treball dels seus jugadors. Creemos que tenemos y debemos competir con todo el mundo. Sabemos que hoy, a día de hoy, es el equipo más en forma, acabamos de empezar, pero es el equipo más en forma, es campeón de la Copa Cataluña. Y hemos competido muy bien, incluso hay un cuarto que somos inmensamente superiores, que es el tercero, ¿vale? Pero bueno, luego al final hay cuestiones, detalles, la experiencia de sus jugadores, el saber estar y demás, que bueno, que estos jugadores del Terrassa todavía están en un proceso más de formación que de otra cosa. La veritat és que hem fet una molt bona primera part i no hem donat opcions a res. Hem tingut, bueno, igual, el control del joc, etc. Hem donat opcions a res. Però sí, en el tercer quart se'ns ha complicat. Ells han tret, doncs, aquell moment, ha aprofitat la majoria que han tingut, la majoria d'atac, i l'han aprofitat molt bé. Per sort ha vingut la pausa i hem sabut tornar una miqueta al guió bàsic del que havíem de fer. D'altra banda, la primera jornada ha deparat una reedició de la final de Lliga de la temporada passada. Aquest cop, però, el Polo s'ha imposat a Can Sales a un Atlètic que ha començat bé manant el marcador, però que ha vist com els barcelonins acabarien remuntant. Pel Fiter ha avançat els groquinegres. Marc Miralles ha contestat amb l'empat a 1. Fiter ha insistit novament i ha tornat a posar per davant l'Atlètic, que no ha pogut marxar al descans amb avantatge, ja que el Polo ha empatat a 2 mitjançant Fortuño. Els visitants s'han fet forts a la segona part i han estat superiors, marcant 2 gols més i emportant-se els 3 punts de Can Sales amb el 2-4 final. El primer líder de la temporada és el Club de Campo, que ha guanyat per 1-4 el júnior. La recuperació de la normalitat fa que a poc tornin alguns esdeveniments esportius que havien quedat aturats per la pandèmia o que havien canviat el seu format. És el cas de l'Spinning Day, que es farà el 8 d'octubre, i de nou a la plaça Vella. Avui s'ha fet la presentació d'aquesta 13a edició. Un any més, els beneficis es destinaran a la investigació de la síndrome de Sant Filippo. L'edició número 13 de l'Spinning Day se celebra el 8 d'octubre i torna després de 2 anys de restriccions a l'escenari habitual d'abans de la pandèmia, la plaça Vella. Els organitzadors, el gimnàs Squash 4 i l'associació Sant Filippo Barcelona també esperen que el nombre de participants s'acosti al de llavors, unes 250 persones aficionades al ciclisme indoor. De fet, les inscripcions estan obertes des de fa uns dies i ja n'hi ha un centenar de persones registrades. Un any més, esport i solidaritat s'uneixen. Els beneficis, un cop descomptades les despeses, es destinen a la investigació de la síndrome de Sant Filippo. L'exemple clar, doncs, que la millor manera, en aquest cas, de portar diners per a la investigació de malalties minoritàries és l'esport,
i estem segurs que una vegada més doncs, els terrassencs i les terrassenques respondran i respondran massivament. Seran 4 sessions, un quart de 6, un quart de 7, un quart de 8 i un quart de 9, impartiran doncs, diferents instructors certificats doncs, del sector del ciclo indoor o spinning, en aquest cas, que són instructors de Sant Celoni, la Seu d'Urgell, Màlaga, Itàlia, Portugal, i tancarà la jornada doncs, l'equip de l'Squash 4, com habitualment es fa. Per participar-hi cal inscriure-s'hi al web de Fila 12. A cada sessió 75 bicicletes i el preu és de 12 euros per cadascuna. L'Spinning Day de 2020 es va celebrar de forma telemàtica i el de l'any passat al Centre Cultural El Social. La jornada es completa amb la 5a edició del Rodem per Sant Filippo, un recorregut de 5 quilòmetres que es pot fer sobre tota mena de rodes, patins, skates o bici. El donatiu és de 5 euros i les inscripcions es poden fer per correu electrònic o al mateix dia a la plaça Vella. Els castellers de Terrassa han aconseguit un 7 de 7, un 5 de 7 i un 4 de 7 amb el Pilar en la Diada de la Colla celebrada aquest cap de setmana. Els Blau Turquesa han completat la seva actuació amb dos pilars de 5 i dos pilars de 4. Els Xiquets de Reus han estat la colla convidada. Aquest cap de setmana els castellers de Terrassa han homenatjat l'avi Emili Miró, una de les figures més emblemàtiques del món casteller i un dels fundadors de la colla garenca. Al llarg del cap de setmana, els castellers han programat diverses activitats, també per apropar la colla a la ciutadania. Una de les activitats programades pels Blau Turquès ha estat aproximar el món casteller a les persones residents a la llar residencial Sant Llàtzer. La iniciativa Castells per la Tercera Edat ja fa uns anys que es du a terme. D'aquesta manera, les persones grans també poden gaudir dels castells. El plat fort, però, ha estat l'actuació al Raval de Montserrat amb els Xiquets de Reus com a colla convidada. Una colla amb la que es tornarà a compartir plaça el proper mes d'octubre amb la Diada dels del Baix Camp. La colla té moltes ganes de fer un pas més, que és el nostre eslògan d'aquest segon tren de temporada, volem fer un pas més. Avui era molt important poder repetir aquests castells perquè vol dir que tornem a recuperar la forma de com vam acabar per Festa Major i ara tenim en ment que d'aquí a 2 setmanes tenim el concurs de castells a Tarragona i volem fer un pas més. Hem pogut repetir l'actuació de Festa Major i hem pogut treballar els assajos una mica més castells, tant altres per sota com la Torre com el Nou, i ara hem de seguir treballant-hi pel concurs. Amb un ple de castells descarregats, els locals han pogut repetir la mateixa actuació que la Festa Major de Terrassa el passat mes de juliol. El repertori ha estat un 7 de 7, un 5 de 7 i un 4 de 7 amb agulla, mentre els de Reus han pogut carregar un 4 de 7, un 3 de 7 i un 3 de 7 amb agulla. Amb els pilars d'ambdues colles s'ha posat punt i final a una de les dates més senyalades pels Blau Turquesa, que han gaudit la tornada de les vacances homenatjant un dels seus fundadors més emblemàtics. I acabem amb música. El Parc de Vallparadís ha sonat Jamaica gràcies a la música reggae, que ha estat la protagonista durant 12 hores. Ho ha fet gràcies al festival Regara, que reclama poder tenir un lloc fixe en les properes edicions per poder fidelitzar el seu públic. La muntanyeta del Parc de Vallparadís ha estat el lloc escollit per l'entitat Regara per tal de celebrar una nova edició d'aquest festival de 12 hores seguides de reggae. Tallers, tocadisc, música en directe i food trucks han creat un ambient idíl·lic per gaudir d'aquesta música d'arrel jamaicana. Mitja dotzena de grups han punxat aquest dissabte a la tarda. En el programa hi ha destacat la trombonista Alba Pujals. A banda del programa musical, la principal novetat d'enguany ha estat un equip de música més potent que ha fet arribar al públic un so més nítid. És una música moderna, d'arrel negra, jamaicana, com podria ser el jazz, com podria ser el rhythm and blues, com podria ser el swing, i en canvi jo crec que ha estat una mica estigmatitzada, ha quedat una mica pues, fora del que és el recorregut. No? Fer un festival de jazz vesteix, queda com molt cultural, i en canvi un festival de reggae sona juvenil, underground, i en canvi jo crec que és una música, com esteu sentint, que té una qualitat immillorable, es pot perfectament comparar amb el jazz. Jo crec que s'ha de començar a valorar el reggae com a música culta, música moderna culta. L'atenció sempre és una miqueta de donar veu a altres artistes que no siguin Bob Marley, no? Tothom coneix Bob Marley, UB40, no? Aquests grups que han sigut superimportants i són icones per la música i que van molt bé, però va més enllà. Una festivitat que reclama poder tenir un lloc fixe i evitar perdre públic pel canvi d'ubicació d'un any per l'altre.
Amb 5 edicions s'ha canviat 3 cops d'ubicació, celebrant-se al Parc dels Catalans i al recinte Firal. La proximitat amb el Vegan Fest, que s'ha celebrat aquest mateix cap de setmana a la Carpa del Vallparadís, ha retroalimentat amb dues convocatòries que han fet gaudir d'una manera o altra tothom que ha passejat pel parc durant el darrer cap de setmana d'estiu. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dilluns, on hem recollit aquest cap de setmana farcit d'activitats a Terrassa. I recordin, d'aquí una estona, a 11:15, Joan Gutiérrez ampliarà tota la informació esportiva i entrevistarà la Maria Olmo, exjugadora de bàsquet del Club Natació Terrassa, que acaba de rebre un homenatge per la seva trajectòria dins de l'entitat. Fins demà, doncs, que passin molt bona nit.